La porteria del Futbol Club Barcelona, donat que Carles Busquets, el substitut de Víctor Bahia, que és amb la selecció de Portugal, no s'ha recuperat de la grip. Per tant, aquesta és l'alineació del Barça. Arnau a la porteria amb el número 28, amb el 3 Abelardo, amb el 4 Guardiola, amb el 5 el capità Popescu, amb el 10 Giovanni, amb el 12 Sergi, amb el 15 Blanc, amb el 19 Pizzi, amb el 20 Nadal, amb el 21 Luis Enrique i amb el 27 Roger Garcia. A la banqueta, Ferrer Vaquero a mort de la penya i Felip, mentre Josep Guardiola escalfava amb música. L'Atlètic de Madrid, que jugarà amb Molina a la porteria, amb el 3 Toni, amb el 4 Solozabal, amb el 5 López, amb el 6 Santi, amb el 8 Vizcaíno, amb el 9 Snyder, amb el 10 Pantich, amb el 14 Simeone, amb el 19 Kiko i amb el número 21 Caminero. Són baixa Beibel, que juga amb la República Txeca, i Geli, amb targetes a la banqueta, al costat d'aquest home, Pablo Biagini, Ricardo Aguilera i Roberto Fresnedoso. L'àrbitre... Comença el partit. La Lliga de les Estrelles, el cor del futbol. La Caixa. I Ford us ofereixen aquest partit. Aquest és un dels partits importants, importants. I a més que pot servir de referència, clarament, no? Si tots els enfrontaments estan a la pretemporada, la pauta a seguir, no? Ja saps per aquí si has de venir o no. Però sobretot són aquest tipus de jugadors, quan es troben jugadors... ...de Giovanni, sobre aquest advertiment de Simeone. Hem vist la reacció a l'àrbitre, que ha estat marcar la falta. ...targetes, que el seu plantejament d'avui, doncs serà de... ...comença a marcar el seu terreny. No, i això sí que pot condicionar molt l'actuació. ...amb Kiko, que li ha tornat. Llença la pilota de Snyder cap a la posició de Pantich. 0 a Camp Nou. Amb una ocasió de Juan Antonio Pizzi als 16 segons. Llàstima d'aquest control de Giovanni. La pilota se li ha anat massa llarga. Veurà targeta groga per una jugada anterior, senyor Albert. Una jugada que fa 3 minuts, Sergi. Es va guanyar l'Atlètic 1 a 0 amb un gol de Snyder. I després ja recorden la Supercopa. 5 a 2 a Barcelona, 3 a 1 a lesionats. Vaja, tot el contrari avui que el Barça, que és a Girona, i el Barça el va fitxar l'any 1989. Pizzi! Ha estat un gol treballat del... Vull jugar tot just el seu segon partit com a titular, el segon consecutiu. Ha agafat aquesta pilota i aquí no sol fallar. Ha fet el quart gol de la temporada. L'any passat de Lliga, el Calderón, si no estic equivocat, el Barça ho va intentar amb Guardiola, que fins i tot en l'acció de Giovanni amb Simeone d'aquest duel. Treus la pilota neta fins a tocar l'adversari, doncs l'àrbitre t'acabarà xiulant la falta. Una dada, Sergi Albert, cada falta, sigui com aquesta claríssima o no ho sigui... Aquí hi ha molts marcallers a l'home, però n'hi ha com... D'una passada llarga de Blanc, de l'Ovan Blanc, que ha vist perfecte Luis Enrique. Pilota i se li ha desviat cap a porta. Ja dic que ha guanyat bé la situació. Aquí tenen la jugada, senyor Albert. Sí, sí, fora de joc. I es dol del seu genoll esquerre. Aquí el tenen tocant-se la ròtula, crec que és. Està clar, eh, també. Ha estat absolutament... El contrari, per això que tota la graderia del Camp Nou. Distret, Àngel. Sí, perquè hi ha gols. Segueix la tònica de les tres últimes temporades que sempre han hagut en el Camp Nou. És mort, com si passés 10 quilos. L'efecte que aconsegueix aquest home és increïble. Doncs Arnau ha tingut el que... Si han fet això, és de les errades més grosses que pot fer un àrbitre assistent, eh? Lamentant aquesta jugada. Sí, Josep Mourinho, que ho viu com ningú. Per a Berardo i el camí dels vestidors. Mitja part, amb el resultat a la mitja part de Barça 2, Futbol Club Barcelona 2, Atlètic de Madrid 1. Des de l'estadi... Atlètic de Madrid ho havia provat Simeone al primer minut, ara el cinquè. Milinkovic-Pantich, Guardiola i l'equip blaugrana... Materialment ja no arriba. El braç canviat. Sí, el braç canviat. El porter de l'Atlètic de Madrid. Atenció.
atenció a aquesta jugada llarga per Schneider, que rep al damunt d'ell, ha estat molt bé la zona, s'ha trobat tot sol davant del porter i ha marcat el gol de l'empat. És el primer gol que marca Vizcaíno aquesta temporada, això era un corna a favor i ha acabat amb un gol en contra. Perquè normalment l'entrada de Roberto és per... Ben Ibáñez, que s'ha quedat clavat amb el tema de les targetes, s'ha acabat controlant el partit. Perquè ja no ha tret més, atenció. Que... Agradaria del Camp Nou, tímids. Quan més ho repeteix. Atenció, llançament de penal que farà Schneider. Targeta groga per Luis Enrique. Del camp. Sempre s'enfaden, sempre s'enfaden. I són amics, eh? Final del partit. I final del partit. No ha volgut complicar-se la vida el senyor Ben Ibáñez. Això és un atac. Acaba de fer el ridícul de la manera més espantosa, senyor Albert. Jo diria que sí. Aquí s'ha menjat una targeta que li hagués hagut de treure a Sergi perquè em semblava molt clar. I probablement el millor del partit, les abraçades dels jugadors d'una i altra banda. Abans de sortir del terreny de joc. En un partit de la transcendència. No, la veritat és que si haguessin aconseguit la victòria hagués sigut tot. Gràcies a Francesc Arnau.